La plaça de la Font a 1:45 de la matinada. És l'hora màxima per la restauració. Des d'aquest cap de setmana, tota l'activitat ha d'acabar mitja hora abans. A falta de pocs minuts, el personal dels establiments convida els clients a abandonar les terrasses. Amb l'ull posat al rellotge, el moviment és aquest. A poc, els bars i restaurants es van buidant, mentre que molts joves allarguen la nit al mig de la plaça, que es converteix en l'espai de conversa. I ara el compte enrere és fins a 1:00 de la matinada, quan comença el toc de queda fins a 6:00 del matí. Tampoc està permès beure o menjar a la via pública. I les agulles marquen l'hora límit. La plaça de la Font ja presenta una altra imatge, però a alguns els costa marxar cap a casa. A Salou, ja en toc de queda, l'estampa és semblant. Encara es poden veure algunes persones als carrers, però la platja, per exemple, està desèrtica. La presència policial és constant i la majoria dels joves que trobem esperen el taxi. Amb tot, la nit és tranquil·la i el grau de compliment de les noves mesures és estatal. Al llarg del cap de setmana tampoc s'han registrat incidents destacables. A Tarragona, el més remarcable és que la Guàrdia Urbana va detectar dues festes il·legals en pisos particulars. Ha estat molt tranquil. La gent, podem agrair la responsabilitat de tots els tarragonins i tarragonines perquè en la seva major part han complit amb aquest toc de queda. Hem tingut petites incidències, algunes festes en domicili, però en general tant la voluntat dels comerciants, no?, que han tancat a l'hora, ens han facilitat molt la tasca. D'altra banda, es van multar dues persones per acampar a la platja, quatre persones denunciades per veure la via pública i quatre per tinença d'estupefaents. En municipis turístics, com Salou, principalment, els incompliments van ser de turistes estrangers que no coneixien les noves mesures. A la capital de la Costa Daurada, durant tot el cap de setmana, s'han aixecat 120 actes per incompliment del toc de queda, de l'horari comercial o, en el cas de l'oci nocturn, per no respectar les mesures Covid.